i va participar en allò que se diu el Dia de l'Arbre. Aquell any el Dia de l'Arbre es feu en part en la Costera, però també es feu en esta mateixa plaça que encara no estava remodelada. Aquell any Vicent Andrés Estellés va plantar un poema d'ell, que és el poema que tot seguit anem a llegir nosaltres després de descobrir la placa. No sé. Sí, descobrim la placa. El valencianisme democràtic, el valencianisme de progrés, el valencianisme de construcció que representa el Bloc Nacionalista Valencià de Puçol, fa memòria, rememora l'estada del Premi d'Honor de les Lletres Valencianes Vicent Andrés Estellés en el nostre poble. Tot seguit, i continuant aquesta tradició que encetar el propi Estellés en esta mateixa plaça, dos membres del col·lectiu llegiran el poema Assumiràs la veu d'un poble. Després, esta nit, vos convidem en un bar de la població, anem a fer el sopar Estellés, la primera edició del sopar Estellés. Esperem que sigui una tradició també aquesta que inaugurem avui i que continuem al llarg dels anys. Moltes gràcies. Bé, tot seguit passarem a llegir el poema de Vicent Andrés Estellés, naturalment, Assumiràs la veu d'un poble. A veure, va, tu. Tu sempre? Bé. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera. I tindràs fam, i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gents. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a velar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten o potser s'enriguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Gràcies. En les darreres estrofes del poema de Vicent Andrés Estellés acabem este xicotet acte, este humil acte, este modest acte que hem volgut celebrar la gent del Bloc Nacionalista Valencià per a sumar-se, com han fet molts pobles del nostre país, a l'homenatge que s'està fent durant tot el mes de setembre i octubre al que ha estat un dels grans poetes valencians. Bona nit.
creu que jo no vaig